això, eh? Sí. Me poso aquí o més avall? Em posava per darrere. En David ja grava aquella part, posa't en aquesta part. I gravo aquella part d'allà. Jo em poso allà perquè sabia que no negava. Vale. Si vas dir que quan passin per tu, o sigui, quan hagis gravat un tros ja dius ja, i així surt l'altre. Vale. Crida ja, així que van sortint durant un. Vale. Ara qui dona el pistoletazo? Tu, dius Sí? ja. Ja pots sortir. Què és, de baixada o de pujada, això? Al proper! Ja! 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 Vinga, Manel. Ja! Molt bé. Ja! Ja! Molt bé, Àlex. Ja no patinis. Ja! Molt bé, Sílvia. Vigila que patina una mica, eh? Amb aquestes bambes encara te patinarà més. A poc a poc. Molt bé. Molt bé, molt bé. Ja! Molt bé. Perfecte. Ja! Ja no queda cap.